tostada, pa de ratjada, blanca d'escuma, gustosa de sal, la marinera de mil llevantades, la nau de roca feta als temporals. Hi ha una raça de gent que t'estima, que de ton feu un tranquil llogaret i et va forjar en ses mans amoroses com un artista la pedra esculpeix. Avui la teva blanca fesomia ja no es destria als ulls del navegant. Cala petita, records d'infantesa, temps entranyables dels estiuetjants. Perquè t'estim, cala ratjada meva, vila novella de vells pescadors, no vull que perdis les teves essències, ni les arrels ni les tradicions. Vaig parlar amb l'amo en Vial Tugores i també amb el patró Vial Ferrer, que t'ho contaren història i llegenda i en recordaren el teu naixement. Coneques blancos, esputxos i escastos, esperendreus, esmurtes i esnadals. Homes i dones forjadors d'un poble que ha viscut sempre de cara a la mà. Victorials. En arribar a Cala Ratjada bufava un aire fred a la mà, mentre les barques restaven ben juntes i alienades dalt d'un portitxol diminut. Un nombre de casetes tancades al llarg semicercle de la cala revelava que aquella costa rocosa era un lloc d'estiueig apreciat. A l'oest hi ha l'imponent Cap Vermell. Les vessants rocoses que s'estenen cap a ponent estan cobertes de pinars. Certament, es tracta d'un lloc on escapar quan l'interior de l'illa és calorós i aclaparador. Ens sorprengué comprovar que la gent d'aquesta vila de Llevant posseïa un aspecte més àrab que la del nord i la del ponent de Mallorca. A Cala Ratjada, en veure l'atractiu i bronzejat capità del Peglebot, reconeguérem immediatament el nostre ideal de capità pirata, el pirata heroic que tracta noblement els seus enemics. Duia un capell de color escarlata amb una banda verda com de gespa, un vestit d'un marró daurat, una faixa taronja i unes sabatilles grogues en sola d'espat. Realment era una delícia contemplar-lo. Això és de les Illes Venturoses, que ho agafa més bona. La pedra s'alça, desafiant, immune al nord atuïdor. El pi, adobat de salnitre, s'ajeu i es deixa cronar per la ventada amiga. Canta el vent per entre els penyals i la mar romp, contra un fareó incommovible. L'atmosfera transparent i lluminosa ens obre un horitzó profund com la mirada. El sol es vessa sobre el mar, a la distància, i dibuixa volums en els penyals. Menorca al fons es projecta com una invitació, com una temptació gairebé. Fa fred. A Mallorca també hi fa fred. I un dia de gener a les 7 del matí, aquest fred ens sorprèn en un cap de pedra més antic que la història. I mirant cap a la llunyania, embadalits, cap al mar embravit, com si no haguessin passat més de 700 anys, com si ara mateix un rei medieval estigués a punt d'arribar per negociar amb els moros que tenen Menorques, l'illa que es destria entre el Gregal i el Llevant. Avui, però, el nostre reialme no té reis privatius ni negocia amb els reialmes veïnats, que això són coses de l'antigó. Els negocis són uns altres, ara mateix. A la nostra espatlla hi presentim la civilització. Homes i dones reconstruint la pell de la terra, canviant de lloc les pedres, dibuixant nous horitzons, quadriculant el mapa dels cresques, posant portes al camp. Cap de la pera com a consol, com a bàlsam per les ferides que 7 segles han obert a la nostra ànima col·lectiva. Cap de la pera com a refugi. Cap de la pera com a esperança. Jaume Fuster, 12 hores, 12 minuts. I aquí hi ha receptes antigues que va transformar en Andreu Genestre, les va actualitzar, però hi ha la part antiga, com per exemple la llagosta a la bomba, que varen poder degustar en l'associació Cap Vermell, en aquest in situ, en aquesta mateixa sala. Encara no fas? No, perquè està desclassificat i ja ho han deixat així.